Nosaltres sempre, les nostres iniciatives sempre és estar al costat dels llauradors i de ramaders i sempre veiem positiu que des dels grups polítics, en aquest cas Compromís, vulguin escoltar aquelles propostes que nosaltres tenim en la ponència de política agrària per al final facilitar la vida i treure coses per al nostre sector primari, que tots sabem que en moltes ocasions no travessa per moments massa òptims. Per tant, nosaltres pensem que totes aquelles propostes que tenim des del sector, que algú pugui traslladar-les cada un en el seu àmbit de l'administració, en aquest cas a nivell estatal, és molt positiu i és la feina que n'hi ha que anar fent dia a dia per a poder anar aconseguint coses i millorant el sector primari i el sector agrari i ramader valencià. Sí, els tractats internacionals avui en dia és un dels temes primordials per a nosaltres, perquè al final veiem que els nostres productors estan competint d'una forma deslleial en els mercats europeus. Al final veiem que països tercers s'estan beneficiant de tots aquests acords perquè són capaços de produir de forma molt més barata, ja que tenen condicions laborals que no són iguals que les nostres, i després n'hi ha també en la forma de producció estan produint de forma molt menys sostenible que nosaltres, tampoc estan complint aquestes normatives europees tan estrictes de producció que complim els productors europeus, i per tant a nosaltres és un tema que és prioritari de que per part de la política, dels polítics, estiguen al nostre costat i facin iniciatives en favor de poder canviar tots aquests acords internacionals i que al final n'hi hagi una reciprocitat clara en les formes de producció i en els sistemes comercials que tenim avui en dia a l'hora de poder aplegar als mercats i sobretot al mercat tradicional europeu, que és on tenim nosaltres el gran nicho de venda de productes agraris valencians. Bé, és una d'aquestes reunions que sempre són profitoses. Nosaltres en la Unió de Llauradors, la veritat és que hem tingut, des que estem en el Senat, un contacte directe, han sigut el nostre interlocutor majoritari quan hem parlat dels problemes que travessa la silvicultura. Com sempre, ha sigut una reunió plena de propostes, plena d'idees, i els grans reptes que tenim avui en dia en la nostra economia, l'economia del País Valencià, és precisament això, què fem en la nostra agricultura. Continua sent un sector dels més importants, més enllà del purament simbòlic, estem parlant d'una economia que encara pot donar molt de si. Reptes molt importants, com són aquests acords i tractats internacionals, podem parlar del CETA, del TTIP, podem parlar del que està passant amb l'acord de la Unió Europea amb Sud-àfrica, o de la Unió Europea en Mercosur, que era l'última novetat que tenim. Això juntat a l'amenaça dels arancels que vol aplicar els Estats Units als cítrics i a altres productes agroalimentaris valencians fa que haguem de tenir resposta i utilitzar la veu de Compromís en les institucions per a exigir al govern d'Espanya que canvie la política que ha tingut de paper passiu i inactiu front a aquest tipus d'amenaces. Per això sempre replegar propostes de la Unió és molt positiu per a nosaltres. Esperem que a partir del dia 10 de novembre, tant en el Congrés com en el Senat, on serem molta més gent, puguem tenir més força per poder traslladar aquestes propostes que al fin i al cap són solucions als problemes que tenim. Principalment el que volem recordar és que Compromís ha sigut l'únic partit que va votar en contra de la ratificació de l'acord comercial amb Sud-àfrica. Van ser els únics, vam presentar inclús una proposta de ratificació, vam ser també els únics que van votar en contra de l'acord del CETA amb Canadà, perquè pensaven que era letal per al camp valencià. Han fet innumerables preguntes, han fet demanar compareixences del ministre o anterior ministre d'Agricultura, han presentat mocions que van des de la potenciació del producte local, del cítric com a tal, un etiquetatge clar per a que la gent sàpiga en tot moment que està consumint cítric d'origen espanyol, fet propostes, mocions per a demanar que s'apliquen les eleccions al camp valencià i al camp espanyol. La veritat és que han sigut molt actius, faria falta recordar totes les propostes que han fet, però inclús, per exemple, aplicar un únic port d'entrada per als cítrics de tercers països, com és el port de Castelló. La veritat és que han sigut molt actius i proactius i propositius en el tema de les polítiques agràries del País Valencià. Hem utilitzat aquesta cambra, que moltes vegades no s'espera que val, per a parlar d'agricultura, i crec que això totalment ho ha vist.